dels nostres fillets. No, per tu no n'hi ha. Si no em porteu un animal de les vostres granges o dels vostres corrals, em menjaré els nens i les nenes. Els nens i les nenes? No. Això sí que no, Els nens i les nenes no. Doncs ja sabeu el que heu de fer. I el drac va marxar. La gent estava molt preocupada, però esclar, no podia ser que el drac es mengés allò que més estimaven, eren els seus fillets. Així és que cada vespre les famílies, per ordre de carrer, anaven portant a la cova del drac un animal.